Avui comencem un seguit de mobilitzacions degut a que el conveni està caducat i estem amb les negociacions del tercer conveni i el tenim unes negociacions bastant congelades i bastant parades. Avui comencem, avui el dijous que ve, el dia 13, farem aturades de 15 minuts durant la jornada, diferents jornades dels monitors del lleure i dels treballadors del lleure en general. El dia 20 de febrer fem una concentració a la plaça Sant Jaume, on portarem tots la samarreta negra amb una espelma com per fer un dol i una vetlla degut al conveni, a les 7 de la tarda. I el 6 de març està prevista una vaga general del lleure, sempre i quan no haguem arribat a cap acord. Bàsicament és per les millores salarials que estem demanant, ja que des del 2010 tenim el conveni caducat, per la qual cosa no tenim un increment, per petit que sigui, del salari. Això ens ha fet fer ens ha portat una pèrdua adquisitiva d'un 8% del poder adquisitiu, i l'administració encara vol un any més de congelació salarial, la patronal vol un any més de congelació salarial i que perdem l'IPC català com a element de referència a l'hora de fer pujades de sou. Els professionals de lleure els trobem en molts àmbits. Els que normalment tothom coneix i té més a la vista són els monitors de menjador, però també els trobem a les acollides de matí, a les acollides de tarda, a les extraescolars, en casals de gent gran, en punts d'informació de gent jove. La gran majoria fan unes 2 hores i mitja, 3, i els sous estem parlant d'uns 350-400 euros bruts mensuals. Per lo qual són unes condicions bastant precàries, sobretot amb la responsabilitat que això comporta, que moltes vegades és educar a menors.